Les mesures de contenció en la despesa pública aprovades pel govern central abans de l'estiu es faran ben evidents aquest Nadal, just en l'època de més consum familiar. Tots els funcionaris, als quals ja se'ls ha rebaixat el sou de mitjana un 5%, veuran ara com la paga extra del mes de desembre també es retalla. Segons un estudi del Sindicat de Tècnics d'Hisenda, a les Balears aquesta mesura afecta 55.600 treballadors. Els que més patiran la retallada són els funcionaris en titulació superior, com metges, professors d'educació secundària o oficials de policia, ja que perdran com a mínim 537 euros de la paga extraordinària i 20 per cada trienni. Els que tenen una titulació mitjana, la paga de Nadal se'ls retallarà en uns 300 euros i els administratius uns 150 euros.